Gregorio y Alberto y vos anem a explicar un experimento de diferencias de temperatura y movimiento. Això és un baix de precipitats, això són unes mistos, això és un termòmetre, després tenim la base que subjecta el que és el baix, després això és una relixeta, això és un suport i escalfa amb un... Mister amb un gent. Vaig a encendre la mistera música. Fiquem el termòmetre i quan estigui a 70 graus el confeti pujarà. L'aigua calenta puja i l'aigua freda baixa. Això són les corrents de convecció. Has pensat quantes nits em furtares si les batalles eren evitables? La carícia pot fer del naufragi miracle. La il·lusió no és impermeable, crema ràpid com edificis de paper. No ens hem perdut, només esperem el nostre moment. No vull que la pols ens faci perdre el temps quan els meus ulls creixen.